La volta al món a peu, dia 196. M'he despertat, he anat a esmorzar i després quan he tornat a l'habitació ha començat a ploure d'una manera, però forta, Forta, forta. Ara ha parat, però la previsió diu que potser podria tornar a ploure en algun moment del dia. Fa fresqueta. Mai estem contents, Perquè quan fa molta calor, perquè fa molta calor. Que ho fa fred perquè fa fred. No, s'està bé. No, sempre així, sisplau. Aquesta temperatura sempre. Molt bé. Avui, doncs res, és tard, són les 12:10. Vaig a començar a caminar. Sortint de Castamono, en aquesta pujada, a veure si puc parlar. Sense que falti l'alè, intentaré anar una mica més lent. D'acord. Propera gran parada, ciutat de Duragan. No és una ciutat tan gran, però és on m'envia el camí. I, en aquesta sí que hi ha dues alternatives. Alternativa 1, anar per carretera, més recta, menys desnivell, més tranquil·litat, menys gossos, però més avorrit i més molest pels cotxes. Però aquesta vegada sí que hi ha la segona alternativa, que és anar per interior, per la muntanya, que és el que faré. Són més quilòmetres, és més desnivell, però aniré per camins, carreteres molt secundàries, muntanya, més desnivell, bosc, terreny d'ossos, probablement, però bueno, crec que molarà bastant. És ja de les poques últimes oportunitats per fer muntanya aquí a Turquia, perquè quan arribi al poble aquest de Durangan, o ciutat, ja gairebé ja estic a prop del Mar Negre. Són 144 quilòmetres, que jo crec que trigaré uns 4 dies, potser 4 i pico, en fer. Farem algun tram petit de carretera demà, però després ja tot muntanya. Let's go! Doncs molt bé, de moment, tu. Gairebé cap cotxe, un quad d'aquests que fa molt de soroll, però mireu quines vistes. Són vistes de camps, però, bueno, a mi m'agrada això, tot verd, allà, turonets, està molt bé. Bé, avui és dissabte, dia 13 de juny, això ho veureu diumenge, dia 14, i els diumenges són els dies que més gent mira YouTube i els vídeos tenen més visites, normal, perquè la gent arriba a casa després del cap de setmana i es posa a la tele a mirar el capítol, no? I per contra, els dies que els vídeos tenen menys visites és el dissabte, perquè clar, la gent està fent coses i tal. I bueno, és una pena perquè, bueno, a vegades no tots els vídeos són igual de bons, no? Alguns vídeos són millor que altres, dels meus, vull dir, i hi ha gent que no els mira tots. Ho entenc perfectament i hi ha gent que mira doncs, seleccionats. Clar, hi hauria una manera, estaria bé que hi hagués una manera que tu poguessis saber quins vídeos són els millors, no? Però no n'hi ha cap. Però en aquest cas et dic que si tu estàs mirant això el diumenge, et recomano que miris el d'ahir. El vídeo d'ahir està molt bé, el dissabte. Bueno, crec que està molt bé perquè, bueno, passen coses, hi ha més apunts culturals d'aquests que faig com una espècie de... explico una mica d'història, ensenyo ciutats i tal. Llavors, us recomano que veieu el vídeo d'ahir i, per si algú no l'ha vist, el vídeo del dia 189 també és bastant especial. Segueixo per aquí. Actualització 6 de la tarda. Hello. Merhaba. What is your name? Enric. And you? Alpay. Alpay? Alpay. Alpay. Nice to meet you. You like Madrid? I like Barça. Barcelona. Madrid. Barcelona. No. Madrid, yes. Hello.
Hello. My name is? Enric, My name is İlkay. İlkay, İlkay. Biz Musab, biz olmak kardeş. Anlamiyolum, İkiz. brother, Mom Ah. ikiz. İkiz. okay, brother. Evet. Yes, evet. Yes. yes. I'm Yuri Yerek, Turkish. Türkiye'ye geziyorsun. me, Yuri Yerek, Evet. Samsun. Samsun'a gidiyorsun. Samsun'a yolculuk. Samsun go. Yeah, Samsun Yuri Yerek, long way. Okay. Bu da Samsun'da doğdu. Anlamionum. Ha, Samsun. Ha nascut a Samsun aquest senyor, d'acord. Ok. Ok. Bye bye, teşekkürler. Bye. Anlamionum, crec que ho he dit bé. La paraula del dia en turc, que vol dir no entenc. Crec que l'hauria d'haver pres abans aquesta. Anlamionum o alguna així. Bueno, què us anava a dir? Això, que actualització 6 de la tarda, estava molt bé caminant pels tronets aquests d'aquí dalt, perquè era com una carena i bueno, no hi havia ningú. I m'agrada molt caminar per les carenes perquè hi ha més vistes i tal. Ara estic una mica al fons de vall, passant per aquests pobles tan rurals, amb la gent tan simpàtica, però fa una mica de pudor, Fa una mica de pudor a Vaca. Una mica d'ambientador cal. Bueno, ja en parlarem d'això. Segueixo, porto 20 quilòmetres gairebé, a veure si puc fer 10 més. Tenia el primer incident amb gossos, bueno, ara se'n van, però han vingut corrents cap a mi, Mira, són tots molt monos, Són 5, A veure, si volguessin em podrien fer mal, però home, si són petitets, Però escolti, vostè, què he de fer servir el truc o què? L'estan cridant. A veure, al final l'he hagut d'apretar, S'han tranquil·litzat una mica, Collons, tu, collons. Nereden geliyorlar? Kimsiniz siz? Ei. Calma. Crec que la dona aquesta, quan ha vist el meu aparell d'ultrasons, no li ha agradat. No, estic apretant, tota l'estona. Vull dir, els espanta, però no, després torna. Doncs no li ha agradat perquè m'ha ficat una cara i m'ha dit no sé què, no l'he entès. Però... Bueno, clar, a veure, suposo que es pensa que potser això és una cosa que els hi fa mal. Però és que jo m'he de defensar d'alguna manera, tu. Val, ja està. Bueno, a veure. Totes les trobades que siguin així, si n'hi ha d'haver alguna. Ara feia més d'un mes que no passava res. Actualització 7 de la tarda. Ja no m'està agradant tant això, perquè a part de la pudor, perquè és molt forta la pudor a fems de Vaca, el camí és pavimentat però és molt polsegós i cada cop que passa un cotxe s'aixeca una de pols que, saps quan ho notes? Que mossegues sorra. Sort que tinc això que vaig explicar l'altre dia, però... bastant horrible. Són gairebé les 8. Molt fàstic quan passo per un dels pobles perquè, a part del pudor de Vaca, tot el que és aigües que hi ha a cunetes i tal estan com contaminades, bueno, però aquí, fora dels pobles, doncs, la pudor no és tan forta, o no sé si s'ha acostumat ja l'olor, però no és tan forta, diria. Tema acampar. Veig aquí aquesta entrada, anar a veure-la. Tots els camps que he vist estan plantats, sembrats. Aquest lloc m'agrada perquè sempre està superior, llavors, des de baix per la carretera aquesta, que en alguns moments per aquí semblava la P7, Aquesta carretera que no hi ha res. Oh, yes. Oh, yes, mireu. Ui, sento un soroll. Home, això ja està recollit. Està segat i recollit. És perfecte. És molt obert i al fons hi ha les cases, però bueno. Aquí hi ha una bossa amb alguna cosa. És una ampolla de Fanta i galetes. Bueno,
Val. És massa a prop de la carretera pel meu gust. Però bueno, tu. També podria anar una mica més cap allà. Sí, potser vaig a provar. Bueno, en qualsevol cas, quan hagi acampat, us aviso. Merhaba. Merhaba. Speak English? English? Yok. Ok. Türkçe. Jo, Yuri Yerek, Samsung. Samsun mu? Sí. Jo, camping. Kamp. Camping. Valla burada nerede duracak? Burada duracak bir yer yok. He hagut de pagar el mòbil perquè he hagut de fer servir el traductor per parlar amb ell. Ha sigut una conversa bastant fluida, però bastant llarga, en la que el resum ha sigut que per ell no hi ha cap problema que campi aquí, però podria tenir algun problema amb els vilatans, segons la traducció literal del Google. M'ha dit, em recomano que vagis a un lloc més cèntric, que el centre de la ciutat està aquí a 1 quilòmetre. No, precisament això és el que no vull fer, anar al centre de la ciutat. I quan ens hem posat d'acord i em diu que cap problema, ve l'altra màquina, l'altre camió, i comencen a fer això que veieu. I jo que pensava que aquest camp ja estava de Tibanait, i no, aquí encara hi ha per recollir. El que no sé si tornaran a fer una altra passada i encara continuaran o no, perquè clar, si jo ara planto aquí la tenda i després venen i en fan treure, què? Bueno, en qualsevol cas, tu, m'espero i ja està. Doncs bon lloc al final, M'he hagut d'esperar una bona estona, perquè han seguit segant, han segat aquí, que és on ha plantat la tenda, i després han seguit segant pel mig del camp. I bueno, res, doncs al final s'ha fet fosc, ja són les 8:30 passades. Molt bé, us he de dir un parell de coses relativament importants, però abans de tot fem resum. 28 i pico quilòmetres i 500 i pico de desnivell positiu, 2 cafès, 2 refrescs, he parlat amb 3 persones i m'he gastat 10 euros. La primera cosa que us he de dir és que demà hi ha partit del Mundial important. Juga Turquia. És una pena Turquia perquè té horaris molt dolents. El primer partit és el de demà, Austràlia-Turquia, a les 7 del matí. El següent, que no me'n recordo contra qui és a les 6 del matí, i l'últim de la fase de grups és a les 5 del matí. Aquests de les 5 i de les 6 no els miraré. O sigui, és impossible. Però el de demà a les 7 m'agradaria veure'l no al mòbil, sinó a un lloc, a un bar o un lloc amb altra gent. És les 7 del matí del diumenge, és molt d'hora. Jo no sé si podré, però hi ha un poble que està relativament a prop, no sabria dir-te quan, si 1 o 2 quilòmetres, i no és molt gran, però pel que he vist al mapa sembla que podria tenir algun negoci d'aquests de xai o alguna cosa. Té farmàcies, per tant, si té farmàcies, algun negoci de xai tindran, no? I jo intentaré llevar-me d'hora demà, arribar fins allà i a veure si puc veure el partit. Crec que pot ser guai veure el partit de Turquia amb turcs. I la segona cosa que us he de dir és que, bé, per qui no ho sàpiga, jo tinc una web, la web de lavoltalmonapeu.cat, lavoltalmonapeu.cat, i en aquesta web, que explico com funciona l'aventura, hi ha un apartat, que és el que més gent mira, que és l'apartat de on soc. I en aquest apartat, doncs, tu pots veure un mapa on no és en temps real, sinó que va en relació amb els vídeos. És a dir, sempre va amb un dia de delay, com els vídeos, no? Avui és dissabte, això ho veureu el diumenge. Doncs si entres pots veure el que he fet el dia anterior i tot el que porto fet fins ara, tot el mapa i tal. Pots fer zoom, pots ficar la vista satèl·lit per veure el tipus de terreny per on estic, i he afegit una nova funcionalitat. Si apretes aquí, on posa prema aquí, per veure-ho en pantalla completa, doncs et sortirà una nova pantalla on podràs veure el mapa així, com dic, en pantalla completa. Tant al mòbil serà més còmode, com els que em mireu a l'ordinador, que sé que sou molts cada dia que aneu mirant allà per on he passat, doncs ho podreu veure allà amb una pantalla ben gran i millor. Crec que aquestes coses del mapa i tal a mi m'agraden. Jo entenc que potser a tothom no li fa il·lusió, però a mi sí. D'acord, vaig a sopar,
I el sopar és una llauna de... com es diu això? Mongetes. Una llauna de mongetes. Simplement cal calentar-la i ja està. No cal ni que bulli ni res. I és bastant còmode. Després s'ha de netejar l'olla, però bueno, amb una mica de sabó i aigua ja està. És un sopar fàcil i sa, perquè bueno, les llegums porten proteïnes de la bona i ja està bé. D'acord, fins demà, bona nit.